L'aïllament és un factor clau a l'hora de reduir la despesa energètica de la llar. En aquest vídeo et donem alguns consells pràctics per millorar l'aïllament de casa teva. Si estàs en procés de reforma o rehabilitació de la teva llar, no escatimis en l'aïllament de tots els tancaments exteriors. Estalviaràs diners en climatització i guanyaràs en confort. Entre el 25 i el 30% de les nostres necessitats de calefacció són degudes a les pèrdues de calor que s'originen a les finestres. Instal·la finestres de doble vidre o doble finestra i marcs amb trencament de pont tèrmic, un sistema essencial per assolir el màxim aïllament, ja que elimina el contacte entre la part interior i exterior a través d'un material mal conductor. Procura també que les caixes de les persianes no tinguin escletxes i estiguin convenientment aïllades. Disminueix les infiltracions d'aire de les portes o les finestres tapant les escletxes amb mitjans senzills i econòmics com la silicona, la massilla o els rivets. Pots detectar els corrents d'aire amb una cosa tan senzilla com sostenir una espelma encesa a prop de finestres, portes o qualsevol altre lloc on pugui passar l'aire exterior en un dia de molt de vent. Si la flama oscil·la, hauràs detectat un punt on es produeixen infiltracions d'aire.